remei no estimen-le, i l'altre és que dugués ves solitud i estar sense aquella dona amb la qual havia compartit 30 anys de la seva vida. Llavors a ell li costa acostumar-se i això li crea un petit dol. Les lectores desconegudes que m'escrivien a través d'Instagram, en aquest cas jo també tinc un Instagram bastant potent com en Xavi, m'ha dit, vull dir, no m'insultaven, tampoc era això, però m'escrivien contínuament, especialment senyores, dient-me com pot ser que deixin en aquest home tan guapo, tan agradós, tan simpàtic, tan bona persona, i tal, i tal, i tal, i tal, i tal. Fes el favor de donar-li amor, i venga amor, i venga amor, i venga amor. Hi havia una llau de dones que me demanaven amor per Caravaggio. Llavors, en el següent llibre, que era La muerte en vacaciones, jo vaig dir, bueno, va, li donaré amor, sí, d'acord? Però també he de fer una mica el que jo em doni la gana, no? Perquè si no, això què és? Escriure el dictat tampoc me semblava. I li vaig donar amor, però li vaig donar amor que cap d'elles s'esperava, perquè no li vaig trobar una altra dona, li vaig trobar un home, cosa que per jo mateixa va ser una sorpresa, però és qui trea. Dins història, allò va quallar així, per jo també va ser quelcom de molt sorprenent, molt copsador. I ha agradat un desastre aquesta història. Totes aquelles que m'han dit, trobar-li una dona com jo, ara són superfans d'en Croydon i estan felices que estiguin junts i que la cosa funcioni. En el meu cas,